En Jelko és un mascle, és un mestís de Sharpei i Pitbull, és de color tigrat, té 5 anys i va arribar a la Canera dia 16 de novembre del 2017. És un ca tranquil, quan el treus es fa tot d'una tu i en el passeig, bueno, molt tranquil·let, es porta bé. Amb els altres cans, si són mascles dominants, a vegades hi ha un pot de problemes, però si el tens en fora, ell es comporta molt bé. Quan vols que et cregui, basta que treguis les xutxes i ell fa tot el que tu vols. Bueno, en Jelko és a la Canera de Ciutadella i si li vols donar una segona oportunitat, és aquí que espera.